Avui em toca treballar a Brussel·les, estic caminant pel centre i estic passant tota l'estona per edificis importants i emblemàtics, oi? Parlament Europeu, edificis governamentals, etc, etc. I és clar, un pensa que aquí és fàcil trobar-se amb personatges importants, polítics, diplomàtics, i això m'ha fet pensar en persones que estan tot el dia fent-se fotos amb gent important, amunt i avall, que es fan amb gent important. I quan veig això em dic, però per què ho fas? Tu ja ets suficientment important com per tenir que dependre d'ensenyar-li a tot el món amb qui estàs. Saps? No necessites dependre de la fama d'un tercer per adonar-te'n de la verdadera importància que tu tens. Tu ets important. No cal que estiguis al costat d'un polític o algun famós com perquè els demés veiem el teu valor. Déu es fixa en tu, solament en tu, no en els que t'envolten.